I el local d'oci nocturn de la Geltrú, que el mes de desembre de l'any passat va ser inspeccionat per la policia local i els Mossos d'Esquadra, serà sancionat amb 112.000 euros per consum de drogues, incomplir la normativa de seguretat, admetre menors i excedir l'aforament. Immediatament a l'actuació policial es va procedir a tancar l'establiment i obrir un expedient per determinar els incompliments i fixar aquestes sancions corresponents. Arrel de l'operatiu de finals de l'any passat a la plaça del Sagrat Cor, l'Ajuntament de Vilanova va obrir un expedient en aquest local, el dèbil, que resol que el bar va cometre així dues infraccions greus i dues de molt greus. L'establiment tampoc tenia en ordre les llicències i autoritzacions i incomplia les normes de seguretat. La investigació diu que el bar estava exercint com a discoteca sense tenir els permisos corresponents i explica que els agents van localitzar a l'interior diferents dosis de droga, així com estris per preparar-les i consumir-les. Aquesta tolerància al consum i manca de diligència a evitar és una falta molt greu. La inspecció també va detectar a l'interior del local un total de 6 menors d'edat no acompanyats, alguns d'ells menors de 16 anys, un fet que es considera una falta greu. A més, l'establiment excedia l'aforament màxim permès de 50 persones i no disposava de senyals indicatius en cas d'evacuació ni sortida d'emergència. L'Ajuntament de Vilanova també ha suspès durant 6 mesos la llicència d'obertura del bar Escape a la Rambla de Salvador Samà i li ha imposat una sanció de 15.000 euros per incompliment, en aquest cas, de l'horari.